Jo no participava en res del barri, m'anava al treball, tornava, la casa, la família, tal i qual, i en canvi ara, doncs, bueno, amb ells no els coneixia i estic encantada. Això era un solar buit i brut. El que passa que van posar això de casals joves i ell tenia la porta que sortia en aquest espai i va ser aquest noi contactant amb l'associació de veïns que van tenir la idea de posar plantetes. Es poden apuntar tots els veïns que vulguin. Cada mes hi ha una reunió, no falta, Quan es fa una producció una mica gran, va al banc d'aliments. El contacte amb la natura i la terra. I hi ha un altre nivell que jo me n'adono, que és a nivell social, el contacte amb els altres. Jo em sento tan a gust amb tots